Dolenta. No haver-me parit. No estàs preparada, no haver-me tingut. Tu no ets una mare, no vals el que dius. No em vinguin amb l'acudí que el millor és l'amor d'una mare. Maleït sigui, em retreus que he nascut, no haver-te ficat al llet. M'importa un bledo el que hagis sentit. Això sí que ho vas aprendre, i després em vens amb què et penedeixes d'haver-me tingut. Mala sua que fossis innocent o que no sabessis què després passava. La cosa és que si no estàs preparada no tinguis aquesta ensopegada. Estic fent el monyo de tu. No vaig haver de néixer aquí. Camina i deixa'm en pau una estona. O millor, em posaré a caminar sobre l'asfalt. O ets capaç de fer el que deus? Pren un puto tractament. Això és el que ens deus. Però no ets capaç ni tan sols de fer això. Espanta tant que et diguin que estàs malalta que no vols acostar-te a un metge. No vols passar un infern allà, però el que ens fas és molt pitjor. Tros de maleïda. Així jo no puc estar. Però m'és difícil sortir d'aquesta merda. M'aniria amb la mà davant i darrere i això ja sé que no val la pena. No puc tenir una relació normal. Com portaré ningú a aquesta puta escombraria? No sóc més que un animal que no sap ni tan sols llepar-se les ferides. Per descomptat, com algú voldrà aquesta coseta que no sap ni tan sols estimar-se a si mateixa? Sempre és millor estar amb algú sa. Encara que, clar, digue'm, de veritat existeix algú pla? M'agradaria que reaccionessis d'una vegada, però ni de conya ho faràs. No és que no sàpiga donar-me'n, de quan puc haver ficat la pota. És que quan m'insultes se'm creu la vena a la cara. No em callo i et vomito cruels paraules. No és com abans, quan era petita. T'agradava pagar-me i dir-me que no valia la pena. Doncs ara et fots, no m'acovardaré. La llàstima és que m'estic fent mal amb aquest caminar. Tant de bo fossis una mare normal, potser jo seria una filla més natural. Això nostre no té solució. A veure quan ens anem a dormir i oblidem aquest so.